Telefonar a la Guàrdia Civil de Granollers. I l'agarra el telèfon a la meva filla. Jo la sentia xillar, vaig corrent, agarra el telèfon o no, dic, què passa? Diu, som de la Guàrdia Civil, somos de la Guardia Civil de Granollers, dice que sus hijos han tenido un accidente. Digo, ¿pero qué ha pasado? Ese hombre dice, pues que han faltado los dos. Digo, ¿y el chiquillo? Dice, el chiquillo no lo sabemos, lo han llevado con el helicóptero del RAC i està a l'Hospital de Sant Pau. Que anàvem a casa a una torre d'uns amics i que després anàvem circulant i quan hi venia un cotxe a contradirecció i vam xocar i llavors els meus pares van morir i segurament que el conductor també, perquè després del cop que es van donar i jo vaig sortir disparat del cotxe. Quan arribem a Sant Pau, l'Albert estava mort, totalment mort. L'Albert el van ficar en una habitació i va estar 2 mesos allí, xitaet, així mirant al techo, sense moure's, sense tancar els ulls ni obrir-los. Vaig estar en estat vegetatiu a l'Hospital de Sant Pau i que després de 12 mesos a l'Hospital de Sant Pau em van començar a fer parlar, a somriure, a veure tot des del començament. La Maria Teresa, la germana del pare de l'Albert, decideix quedar-se el nen i adoptar-lo com a mare. Aquesta és la mare d'ara i aquest era el meu pare d'abans. I aquí ja els tinc tots dos junts. L'Albert un sostre. No sabem, perquè el seu traumatisme cranioencefàlic és molt greu, perquè aquest part d'aquí dels seus cervells té completament necròtic, que és la banda que li afecta. Aleshores ens va dir, no sabem com quedarà, però tampoc sabíem que anava a arribar com ha arribat, perquè no donaven ni 5 cèntims per ell quan va arribar a l'Hospital de Sant Pau. L'Albert va patir un traumatisme cranioencefàlic, però el que més greu li sap és haver perdut els seus pares. De que haguessi perdut els meus pares, encara que m'agrada estar també amb aquesta família que tinc ara. També em fa ràbia que haguessi perdut un germanet petit a punt de néixer. L'accident va enfonsar anímicament tota la família. A part del dolor de la pèrdua d'un fill, el que estaven passant amb el net, va ser molt dur, sobretot pel meu pare. Però mon pare ho va portar fatal. Quan veig aquestes imprudències per la carretera, i n'ha vist moltes, ja dic que n'ha vist moltes, dic que estos no estan bé del cap. Estos no saben el que estan fent. No saben el que estan fent, perquè ells no saben el trastorn que això porta a la vida. Això t'estronca la vida per sempre. És molt dur. És molt dur. Perdre una família és molt dur. Que quan circulin, que no estiguin pendent d'una altra cosa, que sempre estiguin pendent per on van, perquè si no pots tindre la precaució de xocar-te i volcar-te, o tindre un accident de tràfic com vaig tindre jo.